qui pugui. Sopa de teta abril. S'han acabat les vacances i tornem a pencar i sort que tenim feina. Seguro? Perquè s'allarga aquesta crisi. És com vent del pla que sembla que no s'acabi mai i el que més pena em fa és no poder abraçar el meu jefe per si algú té la gripa. Que guai, que guai, que guai, que guai, com mola tornar a currar. Que guai, que guai, que guai, que guai, si ho sé em quedo a Dubai. Cunde la moda de ganar dinero sin currar, sin hacer nada. ¿Qué dice este hombre? Se ha vuelto loco. Haurem d'aguantar el Florentino, que l'home té els fums pujats. Collonada? Amb el guaperes d'en Ronaldo ja es pensen que ens tenen cagats. Que el Tribunal Constitucional, que l'Estatut ens volen retallar. Sisplau, no retallin més o no ens quedarà res. Que de 500 folis ja només ens queden 3. Que guai, que guai, que guai, que guai, com mola tornar a currar. Que guai, que guai, que guai, que guai, si ho sé em quedo a Dubai. Guany torna Gran Hermano, amb la pixanera a Milà, però amb la peli d'espies del Partit Popular ho té difícil si ho vol superar. I en Zapatero els impostos vol apujar, però segur que s'hi repensarà. Ara que va Bardem es farà el bon nen i amb 400 euros el tornarem a estimar. Mentira! Que guai, que guai, que guai, que guai, com mola tornar a currar. Que guai, que guai, que guai, que guai, si ho sé em quedo a Dubai. Que guai, que guai, que guai, que guai, com mola tornar a currar. Que guai, que guai, que guai, que guai, si ho sé em quedo a Dubai. En fin, aguantar el tirón. Canti qui pugui.